El projecte Bestiari de Carlos Casas i Filipa Ramos reinterpreta el lema de la Biennal d'enguany, de Foreigners Everywhere, estrangers a tot arreu, portant i extenent al límit la relació de les persones, dels humans, amb l'animalitat i amb la natura. El Bestiari és una instal·lació sonora i visual que transportarà l'espectador als diferents parcs naturals de Catalunya i la convertirà, diguéssim, en la protagonista d'aquest judici amb els animals. L'origen del projecte Bestiari és quan l'artista Carlos Casas descubre el texto La disputa de l'as que escribió Anselm Turmeda y se enamoró de este texto. Y Carlos Casas decidió que sería muy importante actualizar y revisitar este texto trayéndolo al lugar de origen y a los parques naturales de Cataluña, trayendo todo el paisaje, el sonido, la belleza, el encanto, pero también las preocupaciones ambientales de la Cataluña del presente a la Bienal de Venecia.